Comencem la segona part de l'Àrtic d'avui i ja esteu en el nostre sofà el Pau Rodríguez i l'Edu Pou, els dos integrants del grup ZA, que aquest divendres seran els anfitrions del festival Be My Guest a l'Apolo. Què tal? Molt benvinguts, nois. Hola, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Sou els nostres convidats avui, però sí. Entenc que al cicle Be My Guest tindreu uns convidats també d'excepció, crec que de l'escena berlinesa. Com va això de donar la benvinguda a altres grups en aquest cicle? Doncs això va ser l'Apolo que ens va proposar de fer d'anfitrions, és a dir, el Be My Guest és un cicle en què un grup local, un grup de Barcelona, convida a algun grup europeu jove perquè vingui a tocar a l'Apolo. I nosaltres doncs, els vam dir, podem convidar dos? Va, ja posats, sí. Va. I res, hem convidat a dos grups de Berlín, els 13 Year Cicada i els Pranke, que ens encanten. Com els descriuries, Pau, aquests grups? Em sembla l'altre... M'agrada que em facis aquesta pregunta. Sí, sí, i és que de fet la tenim preparada, perquè l'altre dia em vas fer aquesta pregunta... No, ah, ja sé, va ser per l'escripció dels experts. Uh-huh. Jo crec que era que els Pranke són una barreja entre els Beatles i Frank Zappa. Sí, subdividit entre Fugazi. Està molt bé. Està una ben. Sí, sí, no, són un grupazo. I Certain Year Cicada... també és un grup com de post-punk sinfònic, de sintetitzadors i ritmes raros. També n'hi do la definició. Sabia que ho faria molt millor que jo. Els vostres convidats trobo que de luxe. Això serà el dia el 18, aquest divendres, a l'Apolo, però tenim aquí el ZA per parlar de moltes altres coses, sobretot del seu últim disc i de la seva carrera en general, que hem intentat definir i resumir en menys d'un minut. Mira, mira. Les Pats Frica Ed i el Papa Dupau tenen uns noms que semblen de personatges de la saga Mad Max, però en realitat són els components d'una banda que es defineix amb un monosíl·lab, ZA. Amb aquests alter egos, el Pau Rodríguez i l'Edi Pou ja fa uns quants anys que fan ballar el públic nacional i internacional amb discos de noms tan curiosos com Megaflow, Wananai o Loloismo. Ara, amb el seu humor poc convencional, els ZA conviden 7 discogràfiques i tot el seu públic a jugar al pachinko en el seu nou treball. I nosaltres aprofitem per convidar-los a l'Àrtic, on, ho hem de dir, som més del pinball clàssic. Clar, Pachinko Plex, nois, és el nom del vostre darrer àlbum, editat sí. Fa poc més de mig any. En què estàveu pensant quan vau decidir titular i inspirar-vos en una cosa tan infernal com és el pachinko? Perquè expliquem què és infernal, el pachinko. Jo vaig tenir taquicàrdies, el pachinko. Expliquem què és un pachinko, per començar. Val, un pachinko és una màquina escurabutxaques japonesa que en lloc de funcionar amb monedes, funciona amb boles. Aleshores, els premis és com si fos una espècie com de pinball, no? On van caient boles i aleshores arriben a uns forats. Si guanyes el premi, no guanyes monedes, guanyes més boles. O sigui que el premi és continuar jugant. I llavors veus això que sentim de fons i aquestes imatges que ara així veureu en primer pla, la gent que estigueu a casa, és un pachinko. És aquesta sensació de bogeria. Ara veurem imatges d'un pachinko i realment és aquest moment de caos extrem i de ludopatia, també, perquè és tot un exercici de ludopatia. Bueno, t'ho estàs portant en un extrem malaltís, eh? No sé. En teoria, la gent va als pachinkos a passar una bona estona. Home, però és estressant. Clar, si nosaltres vam estar de gira a Japó i això, la situació va ser que estàvem a Kyoto, diria, després d'una caminata per al bosc de bambú i no sé què, superrelaxat, superfent, i vam entrar en un pachinko d'aquests, i clar, quan sents no sé quants centenars de tragaperres al mateix temps sonant, cadascú amb la seva banda sonora, com es veuen a les imatges, la sensació sonora va ser increïble. Va ser brutal i molt inspiradora. I el contrast ens va flipar. Doncs no sé si la inspiració veu directament una mica pachinko sí que sona a les noves cançons d'aquest disc del ZA. Aquí en va una. Es un número complicado. Mm.
Mare meva, aquest tema, aquesta cançó es diu Avance 1, 2, 3. Cada cop que veig aquest pendinat de la Rahola, tio, penso que se l'hauria de fer de veritat. Sí, és, de fet, és el que li ha quedat millor de tota la vida. De tota la vida, sí, en general. Sí, el cabell de la Rahola és complicat. Déu-n'hi-do, el vídeo que us han fet Castells i Garay, és una barreja gairebé anàrquica de referents, una barreja estètica. És això el que volíeu que fos el vostre disc, també? Potser sí, no ho sé ara que ho dius, eh? Sí, sí, una barreja i sobretot això, com una sobreestimulació, que és la que vivim dia a dia també, avui en dia, sí, sí, total. Sí, amb el mòbil, amb el que sigui, i llavors suposo que tampoc pensem massa com volem fer els discos, ens surten i ja està, no? A mesura que anem fent i que anem provant al local i tal, però sí, sí, al final és producte de com vivim, suposo. Això sorgeix de molts llocs, perquè crec que la vostra forma de treballar veu de múltiples fonts, però digueu que, en certa forma, es basa o parteix de la vostra experiència amb els Corderos, amb l'Aphasians, o Phasians, que vam quedar aquí fa un parell d'anys, que era, recordeu, l'Aphasians, l'Aphasians, com vulgueu. A partir d'aquí veu començar a treballar amb aquest disc, un moment en què vosaltres veu, jo què sé, veu sonoritzar un sofà, fins i tot, veu fer experiments instrumentals, veu deixar de banda la guitarra, va ser un punt d'inflexió? Doncs sí. Sí, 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 segurament. Recordo que quan estàvem preparant els Aphasians, o els Aphasians... Els Aphasians. Els Aphasians. Els Aphasians. No, de la quad de Fas. Sí. Bueno, tant pa, que mentre estàvem preparant això, en un dels assajos ens vam plantejar, ei, i si en lloc de fer música amb instruments, fem música sense instruments? O sense... Allò típic, no? No, i aleshores, bueno, la següent hora estava amb uns pals de ferro bufant, sí, i fent el ganso, però bueno, amb el pas del temps va donar lloc a posar uns piezoelèctricos en un sofà, processar-ho amb efectes, tal, i allò va ser una mica, doncs, l'embrió de després pensar, hòstia, amb el grup ens molaria, doncs, utilitzar tots els impulsos de bateria perquè sonin coses electròniques i agafar-les al vol, modificar-les, bueno. Clar, ni amplificadors ni guitarres, i crec que hi ha una mena de nou instrument electrònic que heu dissenyat vosaltres, ahí propi. Està. Sí, és que és com... És? Com la idea que sorgeix molt, sobretot del Pau, que és el que pilota més de nivell d'electrònic i d'Ableton i tal, és aconseguir que toquéssim un únic instrument. Jo toco la part més percutiva i ell toca la part més de processar tot el que jo toco i més melòdica i harmònica. I llavors intentar que cada cop tot el que fem sigui més orgànic, tot junt. També s'ha de dir, recordant això dels tubos, de que funcionem molt amb assaig-error i, per tant, hi ha molt error, eh, també. Ah, sí, parlarem després d'aquest procés d'assaig-error com a filosofia de vida. Però, clar, parlàvem del Japó ara, però, per exemple, hi ha referències també, a part de la cultura japonesa, a un país com Moçambic, que dius, com conflueixen en un disc dues influències tan diverses entre elles? Com ho veu fer i per què? Bueno, són dues influències superdiferents l'una de l'altra, però que ens han sigut les dues experiències més extremes de la gira que hem fet aquests últims anys, no? I sí, si del Japó, doncs, això ens va influir molt aquesta immediatesa, aquesta sobreestimulació, doncs a Moçambic el que ens va agradar molt i el que també vam envejar, en certa manera, és un approach cap a la música molt diferent del que és més habitual a Europa o a Occident, no? De la música que encara segueix formant part com un llenguatge, com una manera de parlar, una manera de comunicar-se, sense que hagi de ser una cosa que és un grup de música davant d'un públic, sinó que el públic i els músics al final és una mica el mateix. Clar, vosaltres heu donat la volta al món, com qui diu, amb els vostres concerts, heu citat dos referents internacionals prou lluny d'aquí, però ja no podem dir allò de és que són profetes fora, lluny de la nostra terra, vull tenir un premi Ciutat de Barcelona, tal, ja no es pot dir, no, en cap cas. Perdoni, eh? Tenim un premi Ciutat de Barcelona. Vam fotre els calés a Andorra. No, doncs no ho sé, la veritat és que al final moltes coses passen perquè fa temps que les fas. Vull dir, aleshores la percepció de ser un referent o de no sé què, no sé quantos... Nosaltres tenim la percepció de continuar treballant, fent música i buscar projectes i grups i situacions que ens estimulin. I parlant-te, sí, tu, i després el que són... reconeixements, no sé, i coses, reconeixements, ja... Reconeixements, sí, i tal, doncs, quan venen i si t'empaten, doncs són benvinguts. I si no, pues està guai. Hay que ir concierto a concierto y son 90 minutos. Total, sí, total. A veure, hay que hacer... la gira es muy larga. Claro, hay que hacer lo que diga el manager. Tinc alguna pregunta més, doncs, en aquesta línia. Sou profetes segur a BTV, havíeu vingut ja a l'Àrtic, i veu venir, de fet, fa relativament poc el Fil, on ens heu tocat temes com aquests. Sí, sí.
Aquest tema es diu Riff Madre, també del vostre últim disc, i diria que aquí es nota especialment aquesta mena d'afany d'improvisació, de jugar amb la música, d'assaig i error. Segueix sent la vostra forma de definir el vostre modus operandi? Sens dubte, no? Sí. Sí. Sí, sí, és anar provant coses, és a dir, el que dèiem abans. Coses noves, potser, sí, té a veure com plantegem les coses, no sé, recordo quan vam parlar d'alguna entrevista de l'Oloismo, que com que teníem, com vam definir una mica de, sí, provar un sistema nou amb una cosa nova, no?, i si aquest sistema ja l'hem fet, intentar, no repetir-nos, i ara estem una mica amb la mateixa tessitura, jo crec. Sí, no sé. Anar provant i anar jugant. Aquesta cançó, per exemple, l'hem assajat i l'hem donat voltes durant, no sé, un any sencer i ha tingut mil formes. Hi havia un moment que cantàvem Riff Madre, Riff Madre, això pues, al final no ho hem gravat. Ja, no, això no ho gravem. S'ha d'anar provant, sí, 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 sí. El que dèiem, dins de l'assaig error hi ha molts errors, hi ha el moment dels tubos amb els corderos aquests, sí. Que això pues, tampoc ho vam fer al final de l'obra. Clar, no només heu produït el disc, sinó que l'heu gravat vosaltres mateixos. Com ha anat l'experiència, això de tocar tots els pals i fer de tot? Molt divertit, sí. A més, gravant tu sol, només el Pau i allà, amb uns micros que ens van deixar dos col·legues i ens van ensenyar com posar-los i tal, d'aquí agraïm al David i al Juan, doncs va ser molt relaxat, que pots anar gravant, anar provant, no tens la pressió d'estar en un estudi de gravació, però després ens va ajudar a mesclar i a donar-li tota la xitxa al Santi García d'Ultramarinos Costa Brava, amb qui sempre hem confiat per fer els discos. I res, hem après mogollon. Sí, a aprendre un munt, perquè jo què sé, de vegades fèiem una toma boníssima i era com, aquesta ens donen el Grammy, tio. I després mirar i de, uah, tio, no estava gravant, o no estava connectat al cable del bombo. No, com és possible? Sí, sí, sí. Bé, assaig i error a tots els aspectes. I a part és que, o sigui, som molt despistats tots dos i, mare meva. Escolta'm, hem parlat una mica de la vostra forma de treballar, de les vostres complicitats. Hi ha un altre element, però, diguéssim, que de la vostra experiència musical, o de la vostra forma de ser, hauríem de destacar, que jo crec que podríem subratllar com és l'humor. ¡Hombre! ¿Habéis pillado aquí que seguía ya creando cosas para el nuevo disco? Aquí es donde hemos hecho todo el disco Pachinko Flex de Zan. Lo hemos grabado nosotros mismos en el local, ¿Y para qué? Pues para tener lo que los americanos dicen ABC, Total Creative Control, control creativo absoluto. Sí, em fa gràcia perquè ells mateixos riuen d'una cosa que han fet ells mateixos. Sí, feia temps que no ho veia. Plan, sí, sí, sí. Això està inspirat en els vídeos de Pantomima Full. Correcte. I entenc que amb aquest vídeo queda més clar que mai que per Sa també l'humor és una forma de viure i d'expressar-se artísticament, no? Sí. I tant, de viure en general, sí. És bàsic. I també crec que està molt interrelacionat amb la música que fem i amb la música que ens agrada, que al final sempre ho hem dit molts cops, que la música experimental, experimentar és jugar. Nosaltres l'entenem així. Ell va seguir mirant-se i va seguir fent emots. Aquesta part és molt bona. Clar, estava pensant, l'humor a vegades es paga car. Vosaltres veu participar, per exemple, en els actes reivindicatius, en els vídeos del No callarem. D'en certa forma, l'humor també és una forma de reivindicar per part vostra, de trencar els esquemes establerts? L'humor ha de ser... O sigui, nosaltres el vivim d'una forma espontània. O sigui, no fem humor premeditat. No feu humorisme. Que hi ha gent que sí que fa humor premeditat, perfecte, eh? Vull dir, matemàtic, perfecte. Però no, jo crec que no... Que nosaltres simplement som espontanis. Això sí que ho teniu, totalment. Però penso en una cosa que em deia l'altre dia, el dissabte el meu avi té 95 anys, no? I l'home, doncs, no sé a cuento de què... Mira així i em diu, bueno, Pau, és que la vida és un xiste. Això em diu, la vida és un xiste. Entonces, si pierdes la capacidad de reírte, significa que estás más cerca del hoyo que del camino. I aleshores, clar, si m'ho diu el meu avi, clar, per mi és important, però jo també entenc que no hem de deixar de banda que el que nosaltres fem és ens intentem expressar amb diferents codis. I hi ha un codi obert que dona peu a veure que les coses són polièdriques. I això és l'humor, no? Sí. Mirar, fer una altra mirada, relaxar-nos. Riure-se'n d'un mateix, riure-se'n de tot.
Sí, sí, aquest vídeo bàsicament és riure'ns de nosaltres mateixos i de la nostra, i de la nostra, de la nostra escena. Exacte, relaxats, sí. Trencadors, amb capacitat de riure's. Eh? Home, i tant. I, no lleuja. I a més, aquesta capacitat de trencar, de subvertir llenguatges, de crear-ne de nous, d'improvisar, és una marca de casa dels ZA. Esperem que els vostres convidats a l'Apolo la sapiguin apreciar i congeniïn amb vosaltres, també. Però abans de deixar-vos marxar i d'haver fet aquest repàs al Pachinkoplex, hem de passar per un qüestionari àrtic, que crec que més o menys teniu controlat. Per cert, agraeixo que hagis dit Pachinkoplex i no Pachinkoflex, com la majoria de periodistes. Pachinkoflex? Sí, flex el descanso. Però ja està, només això. Pachinkoplex, que avui podríem parlar sobre teories quàntiques, sí, i elevat als zeros infinits, però això són les vostres... Molts zeros, molts zeros. Pachinkoplex és el disc, el concert és el dia 18, però el qüestionari és ara mateix, és el qüestionàrtic. Jo us llanço una afirmació. Àrtic, és que sí? Antàrtic, és que no. Molt bé, us ho teniu après. Va, primera qüestió. Sou molt fans de Melendi. Àrtic o antàrtic? Àrtic. Àrtiquíssim. De debò? Va, vamos, pero con Coca-Cola y con oso. Jo us ho havia llegit, no sé si ho deu amb ironia o no. Bueno, o sigui, que ens faci riure també vol dir que ens agrada. I les seves lletres a mi em sembla... O sigui, aixeca el portamor, és una expressió, tio, que... Saraluna. Saraluna. Escolteu Saraluna, sisplau. On és la meva càmera? Saraluna. Saraluna. Posa-la, posa-la, tanca els ulls. Escolta-la. Quan s'acabi el programa, posa Saraluna. 12 minuts de cançó de Melendi, tio. Següent qüestió. L'actuació més freak de la vostra vida va ser tocant el tema de Bola de Drac. Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Què va passar? Vull dir, on? Quan? Bueno, això va ser a Tòquio... En una de les... bueno, a la gira que vam fer allà a Japó, de cop i volta ens diu el nostre promotor allà que, hòstia, us he aconseguit el bolo per obrir en una girl band, per una girl band d'allà. Una banda de noies d'aquestes. Sí, que és molt habitual, allà es veu que és molt habitual, que és moda quasi, que hi hagin grups experimentals talonejant a grups de nois o de noies, no? I en aquest cas eren... 8 noies de 15 anys que anaven vestides rotllo gòtic, no, com col·legiales. Sí, com en espais girls gòtiques. Sí. Sí, i el públic eren pues, 500 tios d'entre 18 i 40 anys. Ai, sisplau. Que anaven sols, els tios. Sí, és molt estrany. Un perfil curiós del públic. Sí, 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 era individual. Sí. Però, en canvi, feien coreografies dels tios, tots els tios junts. Se sabien les cançons i, de cop i volta, una espècie de castellers i no sé quanto. Total, que els vam dir, ei, tio, ens faria il·lusió fer Bola de Drac. I aquesta és Bola de Drac, és com, ai, què me cuentes, això ho escoltava el meu pare. Ah, d'acord, clar, generacionalment. Saps? Però molt maques, es van aprendre la cançó, tal... I després... veu tocar Bola de Drac. Està al vídeo a YouTube, el podeu buscar. Sí, impressionant. Va, l'última. Heu d'admetre que sou uns ganduls. Àrtic o Antàrtic? Àrtic, també. Àrtic. Sí, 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 sí. A la vida real, o per la connotació de la gandula com a segell. Per una banda, la vida real, jo crec que hi ha una barreja entre el despiste, com molt bé deia el Pau, i després podem tenir moments d'estar 20 hores seguides obsessionats amb una cosa i a la vegada després quina mandra, no, avui no segem, fem això. Sí. Però també hem de dir que gandula és el segell o plataforma una mica amb el que us autoediteu i treballeu també amb moltes complicitats creatives. No? Sí, és un segell que va fer l'Alfons Serra, el bateria de Nice i ara de Mishima, i amb el qual col·laborem i res, és una forma de trobada entre molts grups, de fer coses junts. He de dir que jo us veig molt poc ganduls, molt actius i amb moltes ganes i de divertir-vos, de passar-s'ho bé i de compartir-ho. Per tant, gràcies per fer-ho avui a l'Àrtic i compartir aquesta estona amb nosaltres. Molta sort, Fa. Gràcies. Aquest divendres serem a l'Apolo, amb el cicle Be My Guest. Perfecte.